estem molt satisfets d'haver establert aquest conveni amb el Consell de la República perquè des del món local, com a poble, sempre hem tingut un nítid suport a l'independentisme i esperem que puguem continuar col·laborant i treballant conjuntament per arribar a assolir l'objectiu de la independència. Ens hem unit uns quants alcaldes i alcaldesses de la zona, que venim de diferents partits polítics, per aprovar aquest conveni, aquesta guia de contractació per fer país, per fer nació. Ho trobem molt important i esperem que molts i molts més pobles s'assumin a aquesta causa. Cal que ajuntaments i consells locals ens acostumem a treballar colze a colze en allò que afecta els nostres registrats, el Consell de la República i ciutadans de cadascun dels municipis. Perquè quan hem fet equip, que hem anat units, és quan més lluny hem aconseguit arribar en el camí que estem fent cap a la independència. L'Ajuntament ja fa mesos que vam signar el conveni del Consell de la República perquè creiem que hem de tenir un poble en total independència i per tant ens hem de protegir. Hem de fer que totes les nostres estructures municipals estiguin d'acord en crear un país lliure, fora de les cadenes de l'estat espanyol. Aquest acord es tradueix primer de tot, en la implementació de l'IDR, la Identitat Digital Republicana, per anar substituint la identificació espanyola, el DNI, però també és un acord per l'adhesió a un marc públic de contractació. Avui la veritat que estic molt content perquè som 7 ajuntaments més que ens afegim al conveni del Consell per la República, un conveni que ha de servir per fomentar la nostra llengua, la nostra cultura i les empreses que fomenten també les tradicions catalanes, i esperem que siguin molt més els ajuntaments que s'hi sumin per aconseguir l'objectiu final, que és aconseguir la República Catalana. El procés d'independència ha de mantenir, en aquest context actual, més que mai, algunes de les bigues mestres que ens han permès arribar fins aquí. Per un costat, arribar fins aquí ja és tot un èxit, encara que alguns considerin o vegin que es pensen que és un temps perdut, i que ens ha permès també, i no és menys important, aguantar totes les atzagaiades que ens han construït durant 7 anys. I crec que el municipalisme és la base de la política en molts aspectes i que moltes vegades l'independentisme o els canvis comencen des d'aquí. I sobretot creiem que com a poble petit és molt important aportar el nostre granet de sorra en el Consell de la República i lluitar per ell. Esperem que s'hi puguin afegir-hi molts més pobles i puguem tirar això endavant i lluitar per la nostra independència. Estem molt contents d'haver firmat aquest conveni i esperem que molts altres municipis de Catalunya puguin firmar aquest conveni i tots junts anem junts per la llibertat del nostre poble català.